Litotúria patrocina l'Orache. Què tal? Bona vesprada. Un dia tan engorrós, tan antipàtic com el d'ahir per culpa del vent, però amb temperatures molt més agradables. Temperatures que en punts de la costa han quedat pròximes als 20 graus i al voltant dels 15 graus a les comarques més centrals. En punts de l'interior, tot i l'ambient fresquet, les temperatures també han pujat 2, 3, 4 graus respecte a les d'ahir. A les imatges del Meteosat comprovem com hem tingut presència de núvols acompanyant el vent que bufava de mestral al nord i de ponent al centre i al sud de la comunitat. Este matí hem tingut algun ruixat de caràcter dèbil, no descartem que encara al llarg de les pròximes hores puguem tindre alguna precipitació que en haver pujat les temperatures seran en forma de neu a les muntanyes però 200-300 metres a una cota més alta que la d'ahir. Les temperatures màximes d'avui a les capitals 18 graus a Castelló i Alacant, 19 a València, fins a 20 graus hem arribat a Elx, a les comarques més centrals temperatures de 15-16-10 graus i ahir tenim les temperatures més fresquetes en zones del nord de l'interior entre 7 o 8 graus. Demà, un dia on tornarem a patir fred i tornarem a patir els efectes del vent, en este cas de mestral o de tramuntana, que portarà núvols de nord a sud de la comunitat, deixant alguna volveta de neu, potser en les zones més interiors del nord de Castelló, interior i nord de València. Les temperatures mínimes baixaran, també ho faran en les temperatures màximes, fruit d'eixe vent que portarà una massa d'aire més freda, que bufarà de mestral, sobretot deixar-se sentir a la meitat nord de la comunitat, que serà on més baixaran les temperatures. De vesprada, també podem tindre algun ruixat dèbil a les comarques més centrals, al sud de València o al nord d'Alacant. Les temperatures màximes i mínimes previstes, temperatures que baixaran 4-5 graus respecte als valors d'avui. No obstant això, encara tindrem valors entre 16-18 graus en punts de la costa de València i també d'Alacant. A les comarques més centrals, temperatures de 12-13 graus, també notarem eixa baixa de temperatures. I de nou al nord i per l'interior, les temperatures seran negatives per la nit i durant el dia es costarà de sobrepassar els 5 graus positius. Divendres sembla que encara de matí bufarà el mestral, especialment al nord de la comunitat. Anirà perdent força conforme passen les hores i fins i tot a Alacant podien acabar entrant els vents de xaloc. Les temperatures pujaran, a més, en no bufar tant de vent, la sensació de fred no serà tan acusada. Dissabte començarem el cap de setmana amb vents de ponent, intervals de núvols més abundants a les comarques de l'interior, més sol a la costa, on les temperatures de nou tocaran o s'aproximaran als 20 graus i diumenge, amb l'entrada de vents de mestral, acabarem el cap de setmana ben ventilats i amb temperatures més baixes. Litotúria ha patrocinado l'Orache.